Senyor rector, senyor vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans i Montserrat Galera i tota la família de l'Enric Lluch, professor Joan Vilà Valentí, que l'he vist per aquí, uns quants autoritats, amics meus i col·legues de l'Institut d'Estudis Catalans i amics i deixebles de l'Enric. Avui ens hem reunit per honorar la memòria de l'Enric Lluch i Martín, que vam enterrar no fa gaire temps, i fer-ho amb tota l'alegria. És un dia de joia, m'ha dit la Montserrat fa un moment, perquè estem recordant un amic i un gran científic català, com deia en unes declaracions que feu l'Oriol Nel una vegada. Ell va ser el pont entre l'època de la República, de la geografia de la República, la de Pau Riba, i la de... he dit Pau Riba. Perquè sóc jove, diu. Sí, l'Enric diria, sí, no, ja, comprensible. Jo sóc aquí, senyores i senyors, i això ho vaig dir, vull dir que ara amb la serenor que no vaig tenir el dia de l'enterrament, perquè l'Enric em va dir que hauries d'entrar a l'Institut d'Estudis Catalans com a membre fa molts anys. Vaig tenir la infinita sort de ser amic seu, deixeble seu, i col·laborar amb una obra immensa que sobre la península Ibèrica, que hi havia el capítol sobre l'estructura social de la península Ibèrica, perquè vol dir que s'havia d'incloure Portugal i Andorra, i que me l'encarregués allà. I vaig passar moltíssimes hores treballant amb ell, perdoneu la cosa personal, però crec que veureu com és un cas especial en què faig de president de l'Institut, que és el que sóc, però estic recordant un amic meu, el Ferran Argulló, que és on ell treballava editant, amb la seva modèstia característica, obres importantíssimes de geografia i coordinant amb cordialitat infinita amics, coneguts, professionals, i amb aquella mansuetud que ell tenia i aquella voluntat tan forta i aquella modèstia extraordinària que el feia ser pràcticament àgraf amb algunes coses, és a dir, que no posava el seu nom, però resulta que hi havia l'Enric per tot arreu. Era un gran mestre, però jo dono fe que era una persona de gran importància a les ciències socials catalanes, no solament la geografia, sinó una persona que no es repetirà, perquè és un cas extraordinari de multidimensionalitat. Jo vaig tenir la sort de ser íntim amic de l'Ernest, i jo ja sabia, més o menys, no sabia dir l'Enric o l'Ernest, que s'escrivien molt, però us puc donar fe, i vaig viure amb l'Ernest a Madrid, teníem un pis, a Modesto Lafuente 58, quinto piso, perquè jo tenia un institut del CSIC allà que dirigia, i ell era rector de la UIM, després ministre, o abans ministre, després rector de la UIM, no sé, d'uns anys. Teníem aquell lloc a Madrid i coincidíem moltes nits, no? Molts dies, dic nits perquè vivíem allà. I efectivament cada dia rebia unes notes de l'Enric, escrivia constantment. Les lletres eren molt difícils de comparar, eren igual, escrivien la mateixa lletra, però la dependència de l'Ernest, de les opinions de l'Enric, era constant, i constantment arribaven aquelles cartes per correu, petites notes on ell hi deia opinions, i l'Ernest tenia una devoció sense límits pel seu germà. S'han perdut dues personalitats immenses per aquest país, però avui jo no vull dir res més, i el que no gosaria és glossar la seva obra com a geògraf, crec que, i el seu anonimat volgut, la seva saviesa i la seva capacitat de síntesi, de lligar unes coses amb les altres, amb aquell estil sempre pacífic, sempre amable que tenia. O sigui que jo crec que el que realment em toca és donar la paraula al senyor rector de la seva Universitat Autònoma de Barcelona,
on va ser de tot, fins i tot la cosa més absurda que us podeu imaginar, va ser comissari quan va haver uns desastres, van haver una crisi, el van fer comissari polític, no és la paraula, perquè això... Delegat del rector amb poders absoluts. Jo m'imagino, Enric, t'imagino amb un pistolón aquí al costat espantant a tothom, però es veu que va ser un dels espectacles. Va posar pau, perquè ningú gosava. Tenia una autoritat moral, amb això vull dir-ho. El que vull dir és que tenia una immensa autoritat moral, com jo he conegut poques persones al món que la tinguessin. Això és tot. Senyor rector, teniu paraula. Moltes gràcies, senyor president. Amics, amigues, col·legues de la universitat, companys, companyes i famílies i família del professor Enric Lluch. Per mi és una gran satisfacció, també com a professor que soc de Ciències Socials, poder participar en aquest acte en memòria del professor Lluch. I com no podia ser d'una altra manera, un acte en el qual el seu Departament de Geografia ha volgut ser part molt activa en la seva organització. Un acte d'agraïment i un acte de record. En primer lloc, vull fer palès que l'esdeveniment que ens aplega en aquesta sala té una especial rellevància per la nostra universitat, atès que avui retem homenatge a una persona amb una trajectòria acadèmica, però també una trajectòria vital estretament lligada a la universitat al llarg de més de 30 anys de docència i de compromís personal. Com a rector actual de la Universitat Autònoma, és per mi un honor tenir l'oportunitat de representar la nostra universitat en un acte que ben segur és compartit per tota la comunitat universitària. Els mèrits acadèmics i la vàlua personal del professor Lluch, que justifiquen abastament aquest homenatge, ben segur que seran magníficament glossats pel doctor Nello des de l'expertesa i el coneixement personal que se'n deriva de l'amistat i el respecte. Seria, doncs, una temeritat per part meva intentar fer una aportació original sobre la figura i la biografia acadèmica del professor Lluch. Tanmateix, sí que vull incidir, ni que sigui breument, en alguns elements íntimament lligats amb la Universitat Autònoma de Barcelona. La implicació del professor Lluch en el projecte fundacional de l'Autònoma i el paral·lelisme existent entre la concepció del professor Lluch sobre la geografia i el model docent de la nostra universitat. Aquest és un aspecte cabdal. L'Autònoma va néixer ara fa més de 40 anys i, de fet, demà passat, el dia 6 de juny, es compliran 45 anys de la promulgació del decret llei de creació. Per tant, estem entrant en una fase de maduresa científica també. I aquesta creació seguia un plantejament en el seu moment que defugia de l'esperit adotzenat i mancat de llibertat que impregnava l'estructura universitària franquista. Malgrat l'encotillament imposat pel règim, des del seu començament la UAB va intentar posar els fonaments d'una concepció de la universitat que fos respectuosa amb els principis bàsics d'autonomia, de participació i de compromís social. Uns fonaments que topaven inevitablement amb la intransigència i l'autoritarisme de l'Estat del seu moment. Fruit d'aquest conflicte entre plantejaments totalment oposats, neix a la UAB un moviment de resposta que esdevé un element vertebrador dels anells de llibertat mitjançant la lluita per una universitat pública, catalana, democràtica i de qualitat. Doncs bé, aquest moviment no hauria estat possible sense la implicació i la contribució de persones extraordinàries com l'Enric Lluch, persones que van demostrar una tossuda militància i unes sòlides conviccions en la lluita per uns valors de llibertat, justícia i igualtat. I aquestes conviccions expliquen la participació activa del professor Lluch en la redacció del Manifest de Bellaterra de l'any 1975, el primer document que reivindica una universitat autònoma, democràtica i socialment responsable. Val a dir que ja en l'any 1991 es va dur a terme un acte institucional de reconeixement en el qual es va lliurar la medalla de la UAB als signants del manifest, entre els quals es comptava l'Enric.
Voldria remarcar que la concepció del professor Lluch de la universitat està perfectament incardinada en els principis fundacionals de la UAB. Com hem dit abans, uns principis basats en l'autonomia, en la responsabilitat i la concepció de la universitat com un element de progrés i de transformació. Des del punt de vista més estrictament acadèmic, la incorporació del professor Lluch a la UAB l'any 69, 1969, representa també la incorporació de la geografia catalana als nous corrents i enfocaments metodològics que s'estaven desenvolupant en els països del nostre entorn. D'aquesta nova concepció de la geografia voldria destacar-ne un element cabdal, que és l'aplicació d'un enfocament multidisciplinari que integra diverses disciplines científiques en l'anàlisi geogràfica. Així, el nostre Departament de Geografia de la UAB, fundat pel mateix professor Lluch, esdevé des dels seus inicis un espai obert on hi conviuen geògrafs, economistes, antropòlegs, sociòlegs, geòlegs, etc. I vull destacar aquest element perquè, al igual que la concepció que el professor Lluch tenia de la universitat responia en gran mesura al projecte fundacional de la UAB, el plantejament que incorpora en el Departament de Geografia també coincideix amb el concepte de campus universitari reivindicat per la nostra universitat, un campus que ens facilita el diàleg entre les diferents disciplines científiques i que potencia la seva cooperació per a poder copsar i analitzar la realitat i els diferents fenòmens en tota la seva complexitat. Vaig acabant, només afegint, des de la reivindicació de la figura del docent universitari, que l'Enric Lluch ha estat un mestre en el sentit més autèntic i profund de la paraula, perquè ell combinava el rigor científic, l'exigència d'una docència vocacional i un sincer i actiu compromís amb la seva societat i amb la nostra universitat. En definitiva, quan ens endinsem en la trajectòria vital i acadèmica de l'Enric Lluch, ens n'adonem ràpidament del fet que existeix un lligam estret entre la seva vida personal i el desenvolupament de la seva carrera acadèmica, una coherència i, sobretot, una perseverança en la defensa d'uns principis i uns valors que, sense cap mena de dubte, han de ser i han de continuar sent un exemple per a tots nosaltres. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Em plau molt donar la paraula al senyor, al senyor Oriol Nelo, que és membre de l'Institut d'Estudis Catalans i deixeble de l'Enric Lluch. President de l'Institut, rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, membres de l'Institut, presidents de la Societat Catalana de Geografia, de la Societat Catalana d'Ordenació del Territori, de l'Associació Catalana de Ciència Regional, degana de la Facultat de Lletres, diputats del Parlament de Catalunya, Montserrat Galera, família Lluch, benvolguts col·legues, permeteu-me abans que res d'agrair molt cordialment als organitzadors de l'acte la seva amable invitació. És per mi un goig i un honor de ser aquí aquesta tarda. Com per tants dels presents, Enric Lluch va ser el meu mestre, en el sentit més propi del mot. No estic segur, deixeu-m'ho dir de seguida, que amb la seva proverbial discreció i amb la seva concepció de la vida intel·lectual li hagués agradat gaire que l'anomenéssim així. Sigui com sigui, a molts dels que estem aquí aquesta tarda, Enric Lluch ens va ensenyar l'ofici i ha estat per nosaltres, diguem-ne, un exemple, una guia en altres matèries molt més fonamentals encara, no? El rigor, l'honestedat, l'exigència envers un mateix. Aquest és el llegat i el repte molt difícil, no?, que Enric Lluch ens ha deixat. Tanmateix, una vegada acollida amb satisfacció l'organització de l'acte i amb gratitud la invitació, m'afanyo a dir-vos que la tasca encomanada no m'és gens fàcil. En primer lloc, no tindria gaire sentit assajar una glosa de la trajectòria biogràfica i acadèmica d'Enric Lluch, la seva formació, els estudis, les tasques desenvolupades davant d'una audiència que el coneix i l'estima. Tampoc voldria parlar, president, del meu Enric Lluch, de les incomptables tardes a casa seva, de les conferències compartides, del goig d'aprendre al seu costat, de les telefonades infinites, no? Cadascú dels qui el vam conèixer té el seu d'Enric Lluch.
I està bé que així sigui, i està bé també que sentim contenció i una certa reserva a l'hora de parlar-ne, precisament perquè són coses de cada un, no? Intentar una lectura crítica de la seva obra, que seria l'altra alternativa, seria per part meva una imprudència imperdonable. No pertoca al deixeble valorar l'obra del mestre i en tot cas hi estem massa a prop com per fer-ho bé. Deixeu-me dir, però, que penso que no són només les circumstàncies, les personals o les de l'acte, les que dificulten atensar-se a l'obra d'Enric Lluch. Aquells que ho facin en el futur, i jo m'auguro que siguin molts, es trobaran amb la dificultat d'haver-se d'encarar amb una trajectòria plena de paradoxes molt notables. La paradoxa del qui va fer una extraordinària vida acadèmica, de més de 40 anys en diverses universitats, en les que va ser no només professor, sinó professor de professors, impulsor de la renovació universitària, fundador de departaments, renovador de programes, innovador de la docència, membre d'innombrables comissions, mentor de biblioteques, director, degà, membre del claustre, sense mantenir mai una relació laboral estable en cap universitat. La paradoxa de qui, en les seves mateixes paraules, va escriure milers i milers de pàgines, ensenyar a escriure a més d'un centenar de persones, redactar articles d'enciclopèdia, de revistes, informes, recensions, crítiques, pròlegs, contracobertes, solapes, amb aquella col·lecció que feien de la corologia ibèrica, fins i tot les notes sobre els elements artístics que posava la coberta, que no tenen pèrdua. I al mateix temps va veure com es construïa al seu voltant, i va contribuir ell mateix a construir, una fama d'àgraf total i absolut. La paradoxa de qui va formar investigadors, de qui va innovar decididament en el camp de la recerca, de qui va introduir en el context hispànic noves corrents del pensament geogràfic, sense haver dirigit mai cap tesi doctoral, sense haver publicat mai cap article en allò que avui n'hi diuen revistes indexades, sense haver competit mai pels ajuts oficials de recerca. La paradoxa de qui, com ha explicat Abel Albet en aquest llibre que teniu aquí, magnífic, d'altra banda, no?, ha estat al darrere d'una de les més grans promocions editorials en matèria geogràfica publicada en llengua ibèrica, en llengua castellana. Malgrat que del que ha dirigit col·leccions i obres col·lectives senyeres, el que ha impulsat la traducció d'obres innombrables, que ha portat els seus col·legues i deixebles a publicar, sense haver publicat mai un llibre sencer sota el seu nom. La paradoxa, finalment, de l'impulsor de tantes iniciatives ciutadanes i cultural, el fundador de societats i associacions, del que es compromet políticament, i amb condicions gens fàcils, per cert, no?, i al mateix temps procura mantenir-se sempre en un segon pla, rebutja sempre que li és possible el càrrec, la representació, no cal dir-ho, els honors. Com si en el fris, en comptes de voler-ne ser el protagonista, volgués ser un dels personatges del fons. Aquestes són les paradoxes a les que hauran d'encarar-se els investigadors futurs que vulguin apropar-se amb més distància, amb millors condicions que nosaltres, a l'estudi de l'obra d'Enric Lluch. Pel meu costat, en canvi, jo us voldria proposar debatre avui sobre la seva trajectòria des d'una perspectiva que en el nostre sistema universitari, senyor rector, va quedant cada vegada més relegada, més marginada, fora dels requisits per l'ascensió dels graus de l'acadèmia. La docència. Voldria que recordéssim en Lluch pedagog, perquè Enric Lluch ha estat, i no sé si dir, ha estat sobretot, un gran pedagog, un professor extraordinari, un professor també prolífic, no?, que a més d'ensenyar a la universitat, la de Liverpool, la de Barcelona, l'Autònoma, els estudis universitaris de Girona, ensenyar en diversos moments a l'Escola d'Assistents Socials, a l'ICESP, a Costa i Llobera, als Jesuïtes del carrer Casp, a la Universitat Catalana d'Estiu, a les escoles d'estiu de Ros de Sant Sant, me'n deixo. I això encara caldria sumar-hi una llarguíssima, centenars de conferències. Els que el vareu escoltar alguna vegada el reconeixereu de seguida en aquestes paraules de Josep Maria Espinàs.
Són paraules escrites després d'un article escrit després d'assistir a una conferència seva en aquesta mateixa casa, l'any 98. Diu Espinàs. Primer va parlar Enric Lluc. Quina delícia de to i d'estil. Enric Lluc s'explica amb una delicadesa essencial, com si demanés excuses per dir en públic coses interessants. I per això amoroseix la veu, però no pas per empalagar, sinó per arrodonir cada idea de manera que arribi a qui l'escolta amb una superfície suaument digerible. Quin gran mestre! Inflexions tranquil·les i persuasives, moviments de cap corresponent als successius moviments mentals de reflexió, ordre mental, frases perfectament construïdes, finals marcats en punt, pronunciació autoexigent, respecte intel·lectual per ells mateixos i respecte per l'auditori. Gràcies per la lliçó, gràcies pel goig. L'article precisament es titula Lliçó i goig, Enric Lluc, Lliçó i goig. Aquesta darrera noció, la del respecte intel·lectual per l'auditori, la del respecte per les persones que l'escolten, és, em sembla, una clau crucial del Lluc pedagog. No era només un professor savi, no disposava només d'una tècnica i potser d'una intuïció docent formidable, sinó que respectava extraordinàriament els que l'escoltaven. I per això no pretenia mai adoctrinar. Al contrari, sovint, després d'explicar un argument de manera enlluernadora, cercava de subratllar-ne les febleses, d'assenyalar la seva eventual debilitat, de posar-te el dubte i la responsabilitat de triar a dintre. Vegem com ho explicava ell mateix en una entrevista publicada l'any 96 a la revista Escola Catalana. Deia, davant dels alumnes, siguin universitaris o canalla d'escola, no tens dret de convertir-te en un oracle, ni en història ni en res. Un professor, si no es desacredita fent-ho molt malament, sempre té un ascendent sobre l'alumne. I per anar bé, el que ha de fer, precisament, és procurar desmentir-lo. Procurar que la seva veu sigui una veu més. És en aquest sentit que abans us deia que potser no li hauria agradat gaire l'apel·latiu de mestre, si per mestre entenem maître à penser, no? Per què? Perquè estimava massa la llibertat de pensar dels altres i també la pròpia, no? Doncs bé, jo per parlar-vos d'Enric Lluc com a pedagog voldria proposar-vos, president, un exercici. Triem quatre lliçons seves, pronunciades en moments molt diversos de la seva trajectòria, per tal de glosar-ne el contingut i per analitzar-ne la intenció. Quatre lliçons, conferències, cursos sencers a vegades, que ens permetran apropar-nos no només al Lluc docent, sinó de retruc a d'altres aspectes del que han estat les seves aportacions i les seves trajectòries. El primer episodi del que us voldria parlar, i potser per la seva temàtica, sorprendrà algú una mica. Es tracta d'un conjunt de quatre lliçons sobre literatura espanyola contemporània que Enric Lluc va impartir a la Universitat de Liverpool la primavera de l'any 58. Primer que cal aclarir és la raó i les circumstàncies per les quals Lluc, que acabava de complir 30 anys, es trobava a Anglaterra en aquella data, no? Com sabeu, Enric Lluc va tenir per diverses circumstàncies una escolaritat força atípica. L'Albert Balcells, que ens acompanya, ho ha explicat en detall en una semblança del nostre homenatjat d'avui que va publicar l'any 85. Lluc era nascut l'any 28 i va començar a estudiar ja una mica gran, als 7 anys, als Germans de Doctrina Cristiana de Vilassar de Mar, on vivia, com sabeu, la seva família. Amb l'esclat de la guerra, el centre va ser integrat en el sistema de l'Escola Nova Unificada, no? La qual cosa va representar la introducció del mètode Montessori, del sistema Freinet, etc. No? Però l'experiència es va veure interrompuda, de nou, pels avatars bèl·lics en traslladar-se a la família a Esparreguera, a la finca d'uns amics. Allà va passar un temps sense anar a escola i no va reprendre l'escolaritat fins després de la guerra, retornats ja als Lluc a Vilassar, de nou, no? A l'escola La Salle reinstaurada. Vet aquí, però, que per recomanació mèdica, no? Se l'emporten a Vilada, al Berguedà, on va passar 15 mesos i on no estava dotada la plaça de mestre, de manera que el seu ensenyament allà va quedar reduït a unes classes de llatí amb el vicari, no? I segons li agradava explicar a les converses amb un ferrer aliadòfil amb el que comentava les notícies del Servei Internacional de la BBC sobre la Guerra Mundial, que llavors estava en curs, no escoltades, més o menys d'amagat amb un receptor d'una curta.
Val a dir que al costat d'aquesta educació accidentada, d'aquesta educació formal, diguem-ne, accidentada, a casa seva hi havia un ambient culte. El seu pare era militant d'Acció Catalana, ell deia, sense càrrec però amb carnet. Comprava la publicitat, comprava el Mirador, en temps de la guerra, el Meridià, que és el que el va substituir. Jo recordo, deia, que havia après a llegir amb les lletres majúscules de La Vanguardia, perquè a casa tothom llegia diaris, revistes, llibres, i al costat d'això deia, a Vilassar érem sempre al carrer, i a Vilar dels camps i els boscos, adquiríem la cultura que es pot trametre de nois a nois, la popular i la dels pares. No va començar doncs, el batxillerat fins que ja tenia 14 anys, tornats ja aquí a Barcelona, a la Salle dels Josepets, i aquí va cursar els 7 cursos en 4 anys. I va tenir de professor a l'historiador Joan Reglà, que va ser potser la seva primera influència acadèmica important. Però veig que aquí, que de nou, no? Acaba el batxillerat i en comptes d'anar a la universitat es posa a treballar en el taller de fabricació de cinteria que el seu pare havia obert a Horta. I es posa a fer un peritatge tèxtil. Tanmateix, tampoc acaba aquests estudis i l'any 51 llavors sí, comença la carrera de Filosofia i Lletres sense deixar de treballar tanmateix. Jo crec que en aquesta trajectòria formativa complexa li va deixar un pòsit que al meu entendre resulta essencial per entendre el lloc docent, el lloc pedagog, el lloc professor. Perquè al costat de la cultura formal, tan més preuada perquè ja ho veiem adquirida d'una forma accidentada, hi ha l'interès per les coses tangibles, pels coneixements tècnics, per la diversitat de les formes de vida i al mateix temps rebuts a casa, no?, els valors de catalanitat i els valors de democràcia. A la facultat va tenir professors en Jaume Vicenç i en Salvador Llobet. I allà es va decantar, després de dubtar una mica si feia semítiques, es va decantar pels estudis d'història i geografia. I va acabar la carrera l'any 56 amb una tesina dirigida per el primer, per en Vicenç Vives, sobre les transformacions territorials a la Catalunya setcentista, en el que de fet conjumina les dues disciplines. Hi ha una anècdota menuda, però significativa, que pot il·lustrar l'actitud i la quotidianitat del Lluc en aquella universitat depurada i amb algunes excepcions, com les que dèiem, no, degradada. Un company de curs que ens acompanya, escolaritzat ja sota el franquisme, li passa una nota a classe, una nota intranscendent, escrita en un català aproximatiu. Lluc li respon i acompanya la seva amable resposta amb unes indicacions manuscrites, completes, útils, senzilles, sobre l'accentuació de la gramàtica catalana. Formar-se, treballar i salvar els mots, no?, en un context advers. Aquest era el repte quotidià. La seva educació universitària es va completar en dos altres centres, i aquí anem cap al tema de la nostra lliçó. Un va ser l'Institut del Consejo Superior, el d'aquí del carrer Egipcíaques, on li va portar en Salvador Llobet. I l'altre, els estudis universitaris catalans, aquella iniciativa docent, no?, creada en molt bona mesura per membres d'aquesta casa, no?, amb un pis de la Ronda, no?, que tractava de salvar allò que es podia de l'experiència de la Universitat Republicana. Allà va tenir professors en Ramon Aramon, en Jordi Rubió i sobretot l'historiador Ferran Soldevila. Els estudis universitaris catalans eren, per dir-ho amb Joaquim Nadal, amb paraules d'en Quim Nadal, que els va freqüentar la segona meitat dels anys 60, un món una mica misteriós, minoritari i clandestí, que es desenvolupava amb una precarietat perfectament descriptible, però amb l'afany de no trencar la sòlida tradició que havia representat en temps de la República l'experiència de la Universitat Autònoma. Doncs bé, va ser a través dels estudis universitaris catalans que Lluc va obtenir primer una beca de l'Arts Council de la República d'Irlanda per anar al Trinity College de Dublín l'any 56 i el curs següent va poder fer una estada com a lector de castellà i de català a la Universitat de Liverpool. L'estada a Liverpool, i això el nostre president us ho podria explicar molt més que no pas jo, no?, on impartia les lliçons que ara comentem, s'inscrivia doncs en la tradició dels lectors catalans en aquella universitat, que és aquella tradició que s'inicia amb Ferran Soldevila als anys 27 o 28, que dona lloc
el dietari de les hores angleses d'en Ferran Soldevila, publicat l'any 38, no? Ja en plena guerra civil, i que s'hi hauria continuar després de la guerra per una llarga sèrie de lectors catalans. I això complia una doble funció, no? Per un costat, ampliar la formació d'aquests lectors fora del limitat món acadèmic espanyol i català del moment, no? I per altre, contribuir a la irradiació de la llengua i la cultura catalana en circumstàncies molt difícils. El mateix Quim Nadal, que va ser entre l'any 70 i l'any 72 la darrera baula d'aquesta llarga cadena, no? Ha historiat la nòmina d'aquests lectors, deixeu-me-la dir, perquè és veritablement excepcional. S'inicia, com dèiem, amb l'estada de Ferran Soldevila entre el 26 i el 28, i continua a partir de l'any 48 amb, atenció, Joan Triadú, Jordi Carbonell, Jordi Rubió i Lois, Ramon Govern, Josep Fontana, Enric Lluc, Jordi Nadal, Joaquim Moles, Joaquim Marco, Ramon Sumoy, Xavier Serraïma, Joan Lluís Marfany i el mateix Quim Nadal. És en aquest context que Lluc imparteix les seves lliçons de literatura espanyola contemporània. En tenim la còpia d'un programa datat el dia 4 de març del 58, que ell mateix em va donar un dia, sense més que un irònic in memoriam. Els que vulguin consultar-lo el trobaran, sens dubte, escrupolosament ordenat amb el llegat documental Enric Lluc, que Montserrat Galera i els seus fills han volgut depositar a la Biblioteca d'Humanitats de la Universitat Autònoma de Barcelona. Fixem-nos, però, en l'enfoc que Lluc proposa als estudiants anglesos. Tradueixo. El propòsit del curs serà estudiar la literatura en el context de l'activitat cultural de l'Espanya contemporània. Per tant, la nostra aproximació serà sobretot històrica. L'anàlisi dels estils literaris tindrà per objectiu mostrar-los com a manifestacions particulars dels canvis generals que han afectat la vida i la societat espanyola en el segle XX. El Lluc, que acaba de fer 20 anys i està donant els primers passos en la docència acadèmica, mostra ja algunes de les constants que seran la seva concepció a la universitat de la que ara ens parlava el rector. La necessitat de no establir barreres entre les disciplines, la voluntat d'entendre les ciències socials i fins les humanitats, si ho voleu, com un conjunt interdependent, la vinculació entre les expressions culturals i els canvis generals que afecten la vida de la societat. Tres dècades més tard, quan va dirigir el que segurament va ser la seva obra més ambiciosa, no? Aquella geografia de les societats humanes, amb 8 volums, no? El darrer volum, si aneu, trobareu que la meitat del volum està ocupat per una part que es diu Para ensanchar el horizonte. I aquest ensanchamiento del horizonte, no, és fet a través no només d'una bibliografia acadèmica, sinó de bibliografies literàries, filmografies i discografies corresponents a cada un dels capítols i a cada un de les regions geogràfiques, etc., etc., que són encara ara una font infinita de suggeriments, d'inspiració, etc., etc. La relació entre les expressions culturals i els canvis generals que afecten la vida i la societat. Saltem 20 anys i traslladem-nos d'aquella primavera anglesa, això de primavera anglesa, el president que l'ha sofert deu ser, ens diria que és quasi un oxímoron, no? Sí, sí. Bé, anem-nos del 58 anglès a Sabadell, 21 de novembre de l'any 79. En aquesta data va ser investit doctor honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona, Pau Vila i Dinerès. I Enric Lluc hi pronuncia la lliçó introductòria del nou doctor, el que se'n sol dir la laudatio, no? L'acte va tenir lloc a l'Escola d'Estudis Empresarials de Sabadell, la localitat natal de Vila, i es va celebrar poc després de les primeres eleccions municipals democràtiques. Hi havia l'Antoni Ferrés, d'alcalde tot just acabat de llegir, no? que ens acaba de deixar. Bé, en les dues dècades que van des de les lliçons angleses a l'acte d'investidura de Vila, Enric Lluc, que ara té 51 anys, ha esdevingut un dels geògrafs més reputats i influents de Catalunya. El repàs de la seva trajectòria, entre un moment i l'altre, ja ho hem dit, no és el nostre objectiu d'avui. I d'altra banda, resulta tan aclaparador d'esdeveniments, de realitzacions, que no podem ni tan sols assajar-lo. Però hi ha algunes fites que són claus per comprendre la importància d'allò que havia ocorregut en aquestes dues dècades crucials en la seva biografia.
en primer lloc, en tornar a Catalunya, Lluc es casà amb Montserrat Galera, plegats van tenir, han tingut 4 fills, 3 noies i 1 noi, i des del punt de vista professional, l'any 60, Lluc comença a donar classe com a ajudant de classes pràctiques a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona. I a l'any següent, sempre en posicions molt precàries que no arribaran a millorar ni una mica fins a l'any 63, com a professor ajudant de la Facultat de Lletres de la mateixa universitat. Va mantenir aquesta posició fins l'any 66, però aquest any va ser expulsat de la universitat, juntament amb 20 de professors i 80 d'estudiants arran de la seva participació als fets de la caputxinada. En el llibre, en aquest llibre hi trobareu un text seu sobre aquest. 3 anys més tard, tanmateix, en Frederic Udina Martorell el va cridar a incorporar-se a la Facultat de Lletres de l'Autònoma, acabada de crear. Allà va contribuir de manera decisiva a què? A crear no un departament de geografia, sinó un departament de ciències socials en el que els estudis de geografia estaven inclosos. Una de les primeres professors que s'hi va integrar, Maria Dolors García Ramon, que ens acompanya, que havia estat alumna de Lluc a la Universitat de Barcelona, ha rememorat així aquell moment. Els ensenyaments de geografia a la Divisió de Ciències Socials de la tot just creada Facultat de Lletres eren certament atraients. La concepció mateixa del departament era imaginativa. L'ambient a l'Autònoma era ben especial en aquells primers anys de la seva existència. Semblava que era possible ignorar els motlles de la normativa ministerial. Semblava que qualsevol bona idea es podria dur a la pràctica i en bona mesura era així. A la llarga no ho seria ben bé. Però aquell ambient estimulava l'esperit innovador en una disciplina poc institucionalitzada, com era la geografia a casa nostra, i l'Enric ho va saber fer molt bé. Atenció aquí. Cal dir que des de bon principi la docència era absolutament prioritària, molt en la línia del que sempre ha pensat Enric Lluc, i també una preocupació dominant entre els que van posar en marxa aquella Facultat de Lletres. Quan es produeix, doncs, la investidura de Vila, fa 10 anys que Lluc ensenya a l'Autònoma, on haurà fundat els estudis de geografia, que després esdevindrà, no estic gaire segur que molt agraciant seu, no, departament separat. Feia 4 anys que havia tingut una intervenció decisiva en aquell manifest de Bellaterra del que ens parlava abans el rector, no? Aprovat 9 mesos abans de la mort del dictador. S'hi podia llegir. La política universitària és només un aspecte de la política cultural i d'ensenyament global. I no ha de proposar-se la reproducció de la ideologia dominant, sinó la seva superació, lluitant per l'eliminació de la divisió social del treball i, en particular, de la separació entre el treball manual i intel·lectual. La superació de la ideologia dominant, l'eliminació de la separació entre el treball manual i intel·lectual, la prioritat absoluta per la docència. Jo diria, rector, no?, que sens dubte moltes de les llavors que Lluc i els seus companys, no?, van plantar llavors han fructificat. I la nostra universitat té tantes virtuts, no? Però em sembla que sense fariseïsme de cap mena, no?, tots hem de reconèixer que aquella que entre tots hem anat construint està encara, lluny d'aquelles aspiracions inicials. Tenim molta feina a fer, no és veritat? No marxem però del tema i centrem-nos en la lliçó. Lluc hi fa una completa glosa biogràfica de la trajectòria de Vila. I val a dir que per Lluc Vila havia estat un referent des de la primera joventut. Quan molt petit encara havia llegit a casa les obres del geògraf sabadellenc a la biblioteca del seu oncle, d'en Francesc Martí Julià, que era membre del Centre Excursionista de Catalunya i company ocasional d'excursions amb en Pau Vila, no? A partir de l'any 61, amb el retorn de Vila de l'exili veneçolà, que era aquell retorn que sabeu que alternava, que feia mig any aquí, mig any allà, no?, Lluc hi va establir una bona amistat i va divulgar tant com va poder la seva obra i va ajudar de manera decisiva a sistematitzar-la, en va buidar les publicacions, en va impulsar la seva classificació i Montserrat Galera en va publicar una molt completa bibliografia. De fet, va ser en molt bona mesura, com ens deia abans el president, a través de Lluc, que no només l'obra de Vila, sinó tota la tradició de la geografia catalana d'avant guerra va acabar-se incorporant a la Universitat Catalana de la segona meitat del franquisme. Doncs bé,
Fixem-nos en la consideració que Lluc feu aquell vespre de l'any 79 en acabar el recorregut meticulós, erudit, com eren tots els seus, no?, per la trajectòria de Pau Vila. Diu Lluc: sense desconsideracions de cap mena envers els esforços i les realitzacions d'un Emili Huguet del Villar, d'un Joan Palau Vera, d'un Pere Blasi, d'un Miquel Santaló, no sembla acusarat d'afirmar que en la història contemporània de la geografia humana de Catalunya és l'homenatjat d'aquest vespre, Vila, qui parteix el temps, qui encén el foc nou. Com hem dit altres vegades, Lluc es referia, esclar, a la introducció del mètode de la geografia francesa, a la creació de l'èxit, l'establiment d'aquell programa de monografies comarcals que havia de cobrir tot Catalunya, la tasca editorial i pedagògica de Vila, no? L'empremta d'aquell canvi de paradigmes, si ho volem dir així, introduït per Vila en els anys 20, va dominar la pràctica de la geografia catalana durant 5 dificilíssimes dècades, fins a mitjans dels anys 70, si ho voleu, quan va acabar de publicar-se aquella geografia de Catalunya de l'editorial Aedos, que venia a completar aquell projecte de les monografies comarcals iniciada per Vila l'any 26 amb la Cerdanya. Ara bé, precisament en aquest moment, precisament en el moment en què s'acaba la geografia de l'Aedos, 4 anys abans de l'anomenament de l'honoris causa d'en Pau Vila, han començat a encendre's noves fogueres, brillants, atractives, decisives. La introducció de la geografia teorètico-quantitativa, l'influx de la geografia radical, l'influx de la geografia humanística. Doncs bé, crec que resulta legítim de mantenir que en la configuració d'aquesta renovació disciplinar, Lluc tingué a mitjans dels 70 un paper molt similar a aquell que ell mateix atribuïa a Vila a mitjans dels anys 20. Sigui dit, de nou, salvant totes les distàncies que calgui i sense desconsideració de cap mena envers la tasca de ningú. I això, aquest salt, aquesta renovació, Lluc la va complir en molt bona mesura en aquell breu període de 20 anys que van des de l'estada a Liverpool fins a finals dels 70, entre la primera i la segona lliçó a les que ens estem referint, si ho voleu dir així, no? Va ser Enric Lluc qui, juntament amb el seu germà Ernest i amb el seu amic l'impressor Jordi García, va convertir una petita impremta familiar de Vilassar de Mar en un focus de difusió capdalt per la renovació de les ciències humanes en l'àmbit hispà. Van batejar l'editorial, però que ho sabeu, amb el nom ple de simbolisme de Goy Costau, no? En l'àmbit de la geografia va ser a través d'aquesta finestra per on van entrar en els anys 60, en els 70, els títols fonamentals per la renovació metodològica i conceptual de la que parlàvem, el Chisholm, el Johnston, el Monhaus, el Pierre George, el Lacoste, el Milton Santos, l'Anne Batiner, el Claval, el Quain i el Derek Gregory, el George Biasma, en fi, tots aquests amb el que, un llarguíssim etcètera, no?, amb el que ens vam formar tots nosaltres, no? Són els nous corrents que Lluc havia conegut a Anglaterra i a França i que arribaven ara, ens arribaven, com una ventada prodigiosa d'aire fresc. Va ser Lluc, també ho hem vist, el qui va fundar a finals dels 60 els Estudis Geogràfics de Bellaterra, incorporant-hi, ara ho dèiem, geògrafs, economistes, sociòlegs, qui va establir aquest programa en el que es combinaven aquests estudis amb els de història, amb els d'estadística, amb els d'antropologia. Va ser Lluc qui, a més de contribuir a mantenir en aquesta casa l'activitat de la Societat Catalana de Geografia, va proposar de fundar-hi, president, a finals dels anys 70, en acabar el Congrés de Cultura Catalana, que ell mateix tant havia contribuït a impulsar, la Societat Catalana d'Ordenació del Territori. Una filial de l'Institut, del tot renovadora, que aplega encara, no?, arquitectes, enginyers, geògrafs, biòlegs, economistes al voltant de la reflexió i de la pràctica de l'ordenació del territori. Nous mètodes, nous enfocaments, una profunda obertura disciplinar propugnats a través d'un conjunt amplíssim d'iniciatives que van des de la docència, a l'activitat editorial, de la formació d'equips de recerca, de la fundació d'institucions, a la publicística. Un seguit d'iniciatives que contribueixen, penso, de manera decisiva en aquest període a la concepció de la geografia com a ciència social. Resulta ben interessant que fos precisament Lluc el qui tingués aquest paper central en la renovació de la nostra disciplina. I ho és perquè, com s'ha dit fa un moment, va ser en molt bona mesura a través seu
que s'havia establert la connexió entre la geografia d'abans guerra i la nostra geografia universitària als anys 60 i 70. Va ser a través d'en Lluc que vam llegir en Vila, en Blasi, l'Iglésies i en Santaló. I això hauria estat prou, i massa, per omplir tantes carreres acadèmiques i intel·lectuals, no? Doncs no només això. No és només el pont principal que permet recuperar la millor tradició de la geografia catalana, sinó el que la renova, el que contribueix de manera decisiva a superar-la, no? Anem a la tercera lliçó, de la que us voldria parlar, que és una conferència pronunciada el dia 9 de juny de l'any 94 en aquesta mateixa casa, 15 anys més tard de la sessió d'investidura de Pau Vila. En aquesta ocasió, Enric Lluc parlà sobre un tema que potser us sonarà ara una mica remot, els pobles iugoslaus. En motiu de la cloenda d'un curs de la Societat Catalana de Geografia d'aquell any que portava per títol Països, regions i fronteres en un món canviant. El contingut de la seva intervenció, que és inèdit, ens ha arribat a través d'una transcripció en brut realitzada sota els auspicis de la Junta de la Societat i es tracta, per tant, d'un text no revisat. Però jo penso que té una força extraordinària que n'aconsellaria la publicació. I a nosaltres ens permetrà tornar sobre alguns aspectes de la tècnica pedagògica de Lluc i de la seva concepció de la geografia. Però abans d'entrar-hi, recordem en quin context es celebra la conferència. L'any 94 feia 3 anys que la guerra arrasava els territoris de l'antiga Iugoslàvia. Lluc, que com tants altres havia seguit amb interès des de Catalunya l'experiència iugoslava, que semblava una possible tercera via, no?, entre els dos models, entre el capitalisme i l'estalinisme, de seguida es va capficar pel tema, capficar-s'hi a la seva manera, és a dir, aplegant informació, seguint de manera atentíssima les notícies, com de petit havia seguit, no?, els avatars de la guerra de Virgínia, com durant la Segona Guerra Mundial vigilava el moviment dels fronts, no? De fet, ja l'any 92, en tornar d'un viatge a Londres, amb la Montserrat, em va portar el llibre de Misha Glenny, The Fall of Yugoslavia. Me'l va donar amb una dedicatòria referida al prefaci, el prefaci que és d'un actor serbi que es diu Boro Todorovic, que encapçala l'obra. El prefaci, que per cert acaba així. Bé, si aquest és el cas, camarades, no compteu amb mi. No us seguiré pas. No m'ensenyareu a odiar a ningú. Per dir-vos la veritat, quan més em reclameu i em recordeu la meva nacionalitat, menys sento que hi pertanyo. Quan més apel·leu al meu patriotisme, menys patriòtic em sento per raó vostra. Aquí ho teniu. Aquesta és la meva posició. El moment era, doncs, dramàtic i la societat va obrar amb gran oportunitat per organitzar la conferència i per aconseguir, algú m'ho recordava ara fa un moment, no sense intensa resistència per part seva, no?, que Lluc hi intervingués. El text ens mostra, en primer lloc, la forma com Lluc, que ara tenia 66 anys, planteja un tema complex i d'actualitat davant d'una audiència, que certament una audiència interessada, però no pas experta en una problemàtica prou intricada. D'en Tubi s'hi presenta amb un dossier, elaborat expressament per l'ocasió. El posa amb una tauleta, al costat de la porta, i amb una pila de llibres, que anirà aixecant a mesura que vagi avançant l'explicació. I a partir d'aquí comença aquelles bosses enormes que recordeu, no?, amb les que compareixia a les classes, amb bandolera a vegades als dos costats, no? Sobre els dos costats. I a partir d'aquí comença un recorregut històric sobre els avatars dels pobles dels eslaus del sud, des de la caiguda de l'imperi otomà fins a l'actualitat, per desentranyar les raons del que està passant, no? I dona mostres, tot i l'aparent simplicitat del relat, d'una erudició d'un volum de coneixements extraordinari. Ara bé, ell és molt conscient que entre la Craïna, l'Eslavònia, l'Eslovènia, la Voivodina, el Montenegro, la Dalmàcia, la Ístria, etc., pot acabar perdent l'audiència. I fixa-t'hi quin recurs pedagògic magnífic utilitza. Busca un fil conductor i el troba en la peripècia vital d'un geògraf, Jovan Zivic.
el gran geògraf serbi de començaments de segle passat, que a més de ser un dels pares dels estudis i del vocabulari càrstic, no?, va tenir un paper destacadíssim en l'establiment dels mapes i dels arguments que varen culminar amb els acords de Trianon i de Versalles. I és així, a través d'aquest recurs, d'apropar a través de l'anècdota un tema llunyà i abstrus, no?, que va conduint el seu argument per explicar la formació de les contradiccions socials, econòmiques, territorials que havien originat el conflicte armat. Més enllà del mètode dels recursos pedagògics, que ja ho veieu que al meu entendre són formidables, la conferència és una bona mostra de com Lluc concebia la geografia. En primer lloc, emparentada de manera indissociable amb la història, amb aquella història que ell havia estudiat amb en Reclà, amb en Vicenç Vives, amb en Sol de Vila. De fet, durant anys ens va escandalitzar amb la seva negativa a anomenar-se ell mateix geògraf. Jo sempre he dit que sóc professor de geografia, perquè això sí que és constatable pels centenars de persones antigues alumnes, però no geògraf, diria encara l'any 96 en una entrevista per publicar. No fa gaire vaig llegir que Lucio Gambi, el gran geògraf italià, també afirmava, en aquest cas anava més enllà, afirmar que era historiador i no geògraf. El Franco Farinelli, que va ser deixeble seu, no?, explica aquesta negativa amb una argumentació que ja ho veureu de seguida, sembla escaure fil per randa el capteniment de Lluc. Escolteu-ho, és una mica espès, com sovint passa amb aquest autor, però val la pena. Diu, darrere la negació de Gambi, diu Farinelli, s'hi poden descobrir almenys tres intencions que corresponen a una sola intenció. La primera, de natura, per dir-ho així, tàctico-defensiva, és coherent amb l'afirmació dels filòsofs de l'escola de Frankfurt, segons la qual l'única manera de defensar una tradició és donant-li de manera decidida l'esquena. La segona, propositiva, tenia relació amb la millor manera d'introduir temàtiques i arguments geogràfics en l'interior del discurs històric i historiogràfic italià. Tàctica, de nou. La tercera, més estratègica, es derivava de la aguda percepció del caràcter minoritari, i això de minoritari, diu Farinelli, és un eufemisme, del caràcter minoritari de la pròpia tradició a l'interior de les pràctiques geogràfiques italianes, pràctiques respecte a les quals les de Gambi brillaven en condicions que recorden el concepte leninista d'encerclament per la seva vitalitat, vigor, intel·ligència, saber, obertura cap a la geografia internacional i cap al món, així com per la seva generositat intel·lectual i no només intel·lectual. És quasi, quasi, quasi com si t'estiguessin parlant d'ell. Com si t'estiguessin parlant almenys de la imatge, de la posició de Lluc que en alguna ocasió vam conèixer. Ara bé, l'obertura cap a la història no era pas exclusiva. De fet, defensava que per la descripció i la interpretació de les societats humanes no n'hi havia prou amb les aportacions dels geògrafs i dels historiadors, sinó que calia integrar totes les branques de l'arbre de les ciències de la societat: l'economia, l'economia política, la demografia, la ciència política, la sociologia, l'antropologia cultural, l'urbanisme. Propugnava, doncs, un abatiment complet de les barreres disciplinars, sense per això renunciar a les especificitats pròpies de cada branca. En el camp de la docència, la formulació més ambiciosa d'aquests plantejaments, ja ho hem vist, va ser la formació del Departament de Ciències Socials de l'Autònoma. I en el Departament de Geografia va tractar fins i tot d'abatre les barreres entre matèries a través de la creació d'allò que n'hi van dir programes troncals que aplegaven totes les matèries d'un curs al voltant d'un sol exercici, no?, tradició que per cert el Departament de Geografia ha recuperat darrerament en els estudis de mestratge. Des del punt de vista de l'obra escrita, l'intent més complet i més reeixit de plegar aquestes concepcions és la geografia aquesta de la societat humana de la que us parlava abans, no?, i que és una gran panoràmica, una panoràmica d'una gran ambició, no?, dirigida per Lluc a la primera meitat dels anys 80. S'ha dit sovint que aquesta obra que
en la que varen participar dotzenes d'autors de moltes disciplines diverses, va quedar prematurament envellida pel col·lapse del sistema socialista. Es va acabar de publicar l'any 84 i, esclar, el mur cau al 89, no? I les transformacions que hi van anar aparellades l'han fet vella. Penso que és certament així si el que cerquen l'obra són les dades d'actualitat, el coneixement de la realitat immediata, però no, de cap manera, pel que fa al mètode, el discurs de fons, l'ambició epistemològica. Totes aquestes tensions, totes aquestes aspiracions respecte al paper de la geografia, penso, són ben presents en la lliçó sobre els pobles iugoslaus, lliçó que acaba, per cert, amb la reivindicació d'una certa tradició cultural, i si voleu, d'una certa tradició cívica i política. El federalisme soviètic s'ha desfet. El federalisme iugoslau s'ha desfet. I això fa pensar que potser ha passat el temps del pacte sinalagmàtic de Pi Margall, no? O del meu mestre de paper de lectura, que és el senyor Antoni Rovira i Virgili. Per fortuna, el meu pare tenia la col·lecció de Revista de Catalunya i a la meva adolescència, als 12 o als 13 anys, que ho llegeixo tot, doncs vaig llegir tota la Revista de Catalunya. Per tant, em vaig empapar molt de Rovira i Virgili, que ja sabem que era un deixeble, també de paper, de Francisco o Francesc Pi Margall. La darrera lliçó de la que volia proposar-vos d'aturar-nos és una mica atípica. Hem glosat tres lliçons seves que ens han permès parlar del Lluc Pedagog, per un costat, i també d'apropar-nos a alguns aspectes de la seva vida i de la seva obra. Crec que aquestes alçades ja deu ser ben evident per tots que el saber geogràfic no va ser mai per Lluc una finalitat per ell mateix. Tenia certament l'ambició de comprendre, d'interpretar, d'entendre, però aquesta ambició no responia exclusivament a una finalitat erudita, ni encara menys a la de satisfer els requeriments d'un escalafó acadèmic que mai li va interessar. Volia comprendre per transformar, per ajudar a transformar el territori i a millorar la societat. Discret com era, no crec mai que s'hagués permès parlar d'ell mateix en aquests termes. Més aviat, en les poques ocasions en les que es permetia de referir-se de si mateix en públic, era quasi sempre a través de la ironia, no? Que, com diuen, és germana bessona de la intel·ligència. No? La quarta i darrera lliçó que volia referir-me n'és una bona mostra. Es tracta del discurs d'acceptació d'Enric Lluc del Premi Ramon Fuster, que li va ser concedit, com alguns altres premis, la Menció Vicenç Vila, etc., que li va ser concedit pel Col·legi de Doctors i Llicenciats l'any 85. L'acte va tenir lloc el 20 de març de l'any 85 a la seu del Col·legi i consistia en una intervenció d'Albert Balcells, aquella que abans esmentàvem sobre la trajectòria de Lluc, i la resposta d'aquest. Els dos textos que ens han arribat amb una transcripció que està publicada en el butlletí del Col·legi. Si l'hem volgut triar, com deies, perquè resulta un dels pocs casos publicats en els que Lluc parla d'ell mateix. Comença afirmant que molt estem que amb el seu Parlament laudatori l'Albert Balcells s'hagi jugat el seu prestigi d'historiador, portat per la benevolència, l'amistat i la cordialitat. I a continuació, amb un to humorístic, va assenyalant, de manera molt interessant, al meu entendre, allò que, segons ell, eren alguns dels trets fonamentals del seu caràcter i la seva trajectòria. La necessitat de treballar en equip, diu, per instint de supervivència. La seva voluntat de ser segon de bord i no capità. L'obstinació de mantenir unes idees i d'anar-les repetint moltes vegades. Diu, en diferents ambients, classes, conferències, predicacions, reunions, hores d'allí, hores d'aquí, qui sap si a la tarda, els diumenges al matí, però no com aquell que està construint una gran obra, sinó simplement funcionant de manera instintiva, espontània, cada matí, cada tarda. La versatilitat, la incapacitat de limitar-se a un sol àmbit, a un sol camp especialitzat, de no voler, diu, de no voler fer una sola cosa grossa, encara que gran, sinó moltes en direccions diverses. Jo us convido que llegiu el text sencer de la intervenció, no té desperdici, el trobareu en el llibre. I si ho feu, sota la pretesa lleugeresa del Parlament, hi trobareu un passatge que volia esmentar per acabar. Un passatge que diu molt, crec, de l'actitud d'Enric Lluc envers la geografia i envers la societat. Un passatge que parla de la necessitat de no rendir-se, d'actuar, siguin quines siguin les circumstàncies,
i cal recordar que al llarg de la seva vida, de circumstàncies dramàtiques, del començament al final, Enric Lluch en va conèixer prou. Un passatge que resulta, penso, president, particularment adequat per la situació en la que avui es troba el nostre país. Lluch hi reivindica el voluntarisme. Aquella cosa tan denigrada, que deu fer quedar tan malament, que ha de ser tan poc materialista històrica, el voluntarisme, és a dir, fer les coses quan no es deuen fer, quan no es donen les circumstàncies, quan no comptes amb els recursos, quan tu no tens la preparació, quan no saps com te'n sortiràs, quan penses que acabarà probablement tot molt malament i tot i això fer-ho. Per tant, una cosa que jo proposaria als més joves de la sala, ja que els més grans no cal que els expliqui aquestes coses, és la de tenir un cert respecte davant les actituds voluntaristes que de vegades acaben sent molt pràctiques. Tant de bo, president, rector, benvolguts amics, l'exemple d'Enric Lluch, les seves lliçons de geografia i no només de geografia, siguin per nosaltres una inspiració per anar endavant i per construir una voluntat col·lectiva. La voluntat, el voluntarisme, si voleu, de sortir de la situació en la que ens trobem i avançar vers una societat més equitativa, més culta i més justa. Res més, moltes gràcies. Molt bé, Oriol, i més digne de la memòria del nostre admirant Enric. Haig de felicitar l'Oriol Nelo per la seva extraordinària precisió, has dit el mot just o els mots justos que calien per aquest homenatge que em retut a l'Enric Lluch. Com ja he dit, encertadament, estic segur, absolutament segur, que l'Enric no hagués volgut cap mena d'homenatge, però com que no comptem amb la seva voluntat avui, doncs, malauradament, doncs hem decidit retre-li homenatge amb aquest to senzill i amb aquesta precisió magnífica que ens ha regalat en l'Oriol Lluch. I us volia dir que aquest homenatge l'hem fet, com sabeu, l'Institut d'Estudis Catalans, amb dues de les seves filials, la Societat Catalana d'Ordinació del Territori i la Societat Catalana de Geografia, dues filials que deuen moltíssim a l'Enric Lluch, i la Universitat Autònoma, la seva universitat, l'esperit de la qual ve, com has dit molt bé, rector, en gran manera de l'Enric Lluch. També l'Associació Catalana de Ciència Regional és una de les institucions, associacions cíviques, civils, no m'agrada dir institució, però associació cívica i civil, plena de voluntat, d'aquesta voluntat de ser i de fer, o de ser fent, que això sí que és l'esperit de l'Enric, de ser fent, que tenim a Catalunya, o que esperem tenir a Catalunya, sense, quan dic això, idealitzar més enllà del necessari la nostra pàtria. Benvolguts amics, aquesta és la reunió d'avui i ens podem, tots podem plegar recordant l'Enric. Moltes gràcies a tothom. No, ja ho tenia present, ho tenia present. Sí, Montserrat. Vols dir alguna cosa? Sí, sisplau. Hola, bona nit a tothom. En primer lloc, en nom propi, i de tota la meva família aquí molt ben representada, els meus quatre fills, una bona representació dels nets, cosins, germans, i em sembla que no em descuido ningú més. Volia donar les gràcies, en primer lloc, a les tres persones que han compost aquesta mesa, el senyor rector de la Universitat Autònoma de Barcelona, el president de l'Institut Catalans, el senyor Salvador Giné, i el professor Oriol Lluch, conegut de fa, no sé, com ara mil anys, una cosa així. Bé,
Així mateix, dels que ja han estat esmentats presidents d'altres societats o associacions que han contribuït a l'organització d'aquest acte tan entranyable, i tal com deia el Salvador Giné, penso que avui ha de ser un dia, doncs, en fi, per estar, diguem-ne, contents. Ha sigut un homenatge molt emotiu, molt bonic, molt ben organitzat, i penso que tots en devem haver quedat molt satisfets. Jo no voldria dir-vos res més, només que, bé, per aquelles coincidències que de vegades passen, doncs, he pensat que avui, d'aquí poques hores, a les 12:10 d'aquesta nit, farà exactament 6 mesos que va morir l'Enric. Bé, és una data, diguem-ne, rodona, si voleu, convencional, però que està bé que hagi coincidit amb aquest homenatge tan bonic. Repeteixo, moltes gràcies a tots.